L'entrada de Disney Park és realment espectacular i màgica. Quan arribes, et reben grans arcs decorats amb colors vius i il·luminacions brillants que et fan sentir immediatament que has entrat en un món de fantasia. Hi ha una gran pancarta amb el nom del parc, aquesta vegada decorada amb la neu que va caure el dia abans a tota la zona de París. La temperatura a primera hora és de 2 graus amb una sensació de menys 4 graus. A mesura que et vas apropant, pots veure una gran font o escultures de personatges icònics, com Mickey i Minnie Mouse, que donen la benvinguda als visitants. L'ambient és ple d'alegria, amb música alegre sonant de fons, i la Victòria, la Gemma, l'Isaac, jo i els 2 petits, la Vicky i en Pau emocionats preparant-nos per a un dia ple d'aventures. Els empleats del parc, amb els seus uniformes acolorits, t'ofereixen un somriure i estan sempre disposats a ajudar-te. L'entrada també sol està envoltada de botigues i quioscos on pots comprar records i snacks per començar el dia amb energia. En resum, l'entrada de Disney Park és un moment màgic que et fa sentir com si estiguessis a punt de viure una gran aventura. Yo noto un poco de frío, ¿eh? Els misteris del Nautilus ret homenatge a Julio Verne en un recorregut per 20.000 llegües de viatge submarí on trobem picades d'ullet a aquesta gran pel·lícula. Entrem en el Nautilus i visitem les seves instal·lacions, però hem d'anar amb compte perquè el perill aguaita en mode de l'atac del calamar gegant. Mira al final nau. A l'hora de dinar, entrem en aquesta nau voladora. Aquí gaudim d'un dels grans espectacles musicals alhora que ens estem cruspint uns entrepans al voltant d'una taula muntada en l'amfiteatre. No doubt it's the work of that nefarious crew, the sworn enemy of the Galactic Alliance, the evil Emperor Zurg. Buzz Lightyear Laser Blast. Aquesta és, sens dubte, una de les atraccions més divertides de Disneyland París. A tota la colla ens ve de gust participar en una emocionant batalla intergalàctica contra el malvat emperador Zurg, a bord de vehicles espacials amb l'ajuda de pistoles làser. Hem de disparar a blancs i acumular punts mentre defenseu l'univers. Es tracta d'una atracció interactiva on és molt fàcil animar-se a competir contra el nostre company. L'Isaac és el que va acumular més punts. Attention, Space Rangers. You've landed on Planet C. Be ready for anything. El castell de Blancaneu, conegut com el Castell de la Bella Dorment, és una de les icones més reconeixibles de Disneyland París.
A Disneyland, el castell està inspirat en la pel·lícula animada La Bella Dorment i presenta una arquitectura de conte de fades amb torres altes i un disseny encantador. Nosaltres hem pogut explorar l'interior i els voltants del castell, fer fotos i gaudir d'espectacles que sovint tenen lloc a la seva proximitat. Hem pogut gaudir no només del castell, sinó també de les atraccions properes i els espectacles que celebren la magia de Disney. Una foto? No, un vídeo. Estem a Disneyland París! Mira, mira! Gira, gira! És una experiència màgica, sobretot pel Pau i la Vicky. No et veia, que això és quadrat. Pau, Mira, que tens fred? sí. ¿Cuántos hielos? ¡Qué guapo! ¡Ay, sácala tú, ahora tú! La gàbia. Mira, pulgarcito. ¡Ay, los caramelos! ¿Sabes qué quiere uno? Palomitas. Queremos palomitas. Mira, mira, queremos palomitas. Pica, pica, pica. Ah, poseu aquí, Escolteu, després d'aquesta, Pau, després d'aquest, voleu anar al tren de la mina d'aquí? Què és el tren? Un tren que corre.
allà? Seguiu pagant. Ens anem al tren de la final. Però que anem per aquí, que aquí hi ha molta gent. Anem. Vale? Què? T'ha agradat? Precioso. Precioso. No, va. Ah, va. Hola. Apágalo, que van a ver que estamos chocando. Adiós. Ui, no llega, no arriba a xocar, Un dels moments més esperats per a qualsevol visitant del parc Disney és l'esdeveniment que dona per conclosa l'estada dels visitants en aquest complex. És el colofó final que tanca cada dia al parc. Durant uns 15-20 minuts, un espectacle de música, llums i focs artificials es du a terme davant del castell símbol del parc i acomiada nens i grans.
El Pau i la Vicky ho gaudiren moltíssim, ballant i fent coreografies d'acord amb la música que sentien. Nosaltres, la Ia Victòria, l'avi Josep, la Gemma i l'Isaac, miràvem l'espectacle sense perdre cap detall, i pensant que potser valdria la pena de tornar un altre any per gaudir d'aquest parc i dels seus encants.